Home perdut entre un manyoc de vies, oh malventuraat. A mig camí no tens esment de què volies, Car travessem la fosquedat dels nostres dies com la sageta, dreta vers el destí ignorat. Així comença el cant segon del naví, poema màxim de carner, considerat una de les fites, de la literatura catalana del segle XX i de tots els temps. És un poema que consta de deu cants i té més de mil versos. El meu nom és Víctor Ubiols. Vaig dirigir una escenificació del poema Naví que vam estrenar l'any 1995 al Festival de Teatre Internacional de Sitges i que també es va fer a l'Institut del Teatre de Barcelona. En la vinentesa de l'any carner, la meva intenció és més modesta. Presento una lectura i comentaris de fragments del Naví amb la intenció de donar a conèixer a tots els públics aquest poema extraordinari. Es tracta de fer sonar els versos d'una musicalitat magnífica i també esbrinar-ne els trets essencials de la seva poètica